Bon dia i bona hora. Ja sou uns quants que m'heu demanat contingut que podríem anomenar escacs per principiants, així que amb aquest vídeo iniciarem aquesta secció de vídeos d'escacs per principiants. Dono per descomptat que ja sabeu el nom i el moviment de totes les peces, que més o menys ja enteneu el tauler, quines són les caselles blanques, les negres, on s'ha de posar, com s'ha d'orientar per començar una partida, i que també coneixeu els tres moviments especials, que serien la captura al pas, l'erro curt i llarg i la coronació. Dono per descomptat que ja sabem tot això, per tant el que farem serà a partir d'aquí. Faig un incís que si teniu algun problema amb algunes de les coses que he dit, si hi ha algun dubte de la captura al pas, de l'erro curt o llarg, quan es pot fer, quan no, de la coronació, de la subcoronació, qualsevol dubte que tingueu, m'ho dieu, m'ho deixeu als comentaris i ja miraria de fer un vídeo més bàsic encara, d'acord? Bé, jo he dirigit i editat una revista digital d'escacs durant 3 anys, també he dirigit i he gestionat els continguts d'un programa de ràdio durant 2 anys, he donat classes i ara estic portant aquest canal de YouTube. I la pregunta fonamental que sempre m'he fet és què són els escacs? O més ben dit, què he de contestar quan se'm pregunta què són els escacs. I crec que la millor resposta possible o definició és que els escacs són com un llenguatge. És a dir, de la mateixa manera que si no saps llenguatge musical i et posen una partitura, el que veus és totalment incomprensible, o de la mateixa manera que si et posen un text i tu no saps ni llegir ni escriure ni les lletres o l'idioma en el que està escrit també és quelcom incomprensible, si a tu et posen una posició en concret i no saps res d'escacs, doncs també serà incomprensible. Si no saps ni com es diuen, ni com es mouen les peces, ni com es relacionen entre elles, ni amb el seu entorn, que seria el tauler d'escacs, doncs qualsevol posició no et diu res perquè són una sèrie d'objectes, de símbols distribuïts d'una manera que no entens. Per tant, ets totalment aliè. Ara bé, quan comences a conèixer una mica més, és quan pots entendre el sentit estètic i la bellesa de les posicions. I si ja saps una mica més, aquesta posició que tinc al darrere, per exemple, ja sabries identificar quina és, que es tracta d'una de les partides més reproduïdes de la història i que té nom propi. És la Immortal, jugada entre Adolf Andersen i Lionel Kieseritzky el 1851, i és la primera amb aquest nom, no? La Immortal després ha servit perquè a qualsevol jugador que li surti una molt bona partida li diguin la Immortal de tal o la Immortal de qual, però la primera, l'original, és aquesta, la Immortal de Andersen, i en aquesta posició final hi ha un escaquimat en 3 jugades amb entrega de dama. Però no només això, sinó que a les blanques estem veient que li falten les 2 torres i un alfil. O sigui, ho han entregat tot. I en canvi les negres segueixen tenint totes les peces en joc, no? I malgrat aquesta diferència, les blanques imposen la voluntat per sobre del material. I és una de les partides més reproduïdes per tota la seva bellesa. També us deixaré a baix a la descripció un enllaç on podeu passar tota la partida sencera, i com deia, si no veus escacs és quelcom ple de símbols inintel·ligibles, però si saps una mica més i ets capaç de veure aquesta combinació de mat en 3 forçada, és quan ja et comença a embriagar la bellesa dels escacs. Llavors el que farem amb aquests vídeos és interpretar el llenguatge d'escacs, d'acord? Així que us espero al proper vídeo.